La música va posar el punt final a la celebració dels 20 anys de l'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu, una celebració que s'ha repartit al llarg de 3 dies i que no ha oblidat ni els antics ni els nous membres del CAU i que ha satisfet tant els més petits com els més grans. De fet, la nit d'ahir es va dedicar als joves amb un concert amb els grups La Terrasseta de Preixens i El Quadrat, que van fer ballar els escoltes vinguts d'arreu de Catalunya. De tot plegat per això, en Marc Blancher, cap de l'agrupament Escolta Rocafort, es queda amb el primer acte de celebració. Potser el més destacat de la celebració va ser justament el dia que fèiem els 20 anys, que vam fer aquesta trobada, celebració, que vam fer una taula rodona per primer cop per parlar d'escoltisme entre tots de manera oberta i a més va venir molta gent al sopar que vam fer, eren pràcticament 200 persones sopant, gent que ens ha ajudat, gent que ha passat pel CAU, antics caps, antics col·laboradors, pares, amics, i va ser un moment molt emotiu. Com cada any aquest estiu, l'agrupament organitzarà uns campaments, però enguany es vol que siguin especials i diferents per seguir celebrant els 20 anys del CAU.